convenç o no? Pots comptar. És canela, això, Cosa fina. Què és aquesta marca Trolex? Què Rolex? Rolex! Doncs aquí hi ha una T, no? Això. Home, no, això és la marca, el segell de la casa, el Rolex, la creu. I com te n'has fet d'això? Tu t'ho diré, però puc fer un bon preu per tu. Sí? Home, I per què avui hi ha una imitació aquí de... no és imitació, que és real. Amb això, nano, tinc un rellotge d'aquests. I la segondera va i tot. Ja, home, clar que va. Tu, aquest no és el bisbe. Hosti, i tant, home. Aquest paio jo el conec, l'he vist retratat molts cops en el diari. Bon dia, que em faràs un cafè, si no tens molèstia. No, i tant, home, cap molèstia. L'únic que, sisplau, no me'l pagui ni en benediccions ni en pare nostres. És que aquí tenim un lema que diu que paga tot... Molt eloqüent. I molt directe. Sí, perdó, és que som molt de la broma i com que l'hem reconegut... I em poses una pasta d'aquelles. Oh, i tant. D'aquelles de cabell d'àngel, oi? Exacte, de cabell d'àngel, no l'heu entès. Que sí, que ja t'han pillat, home. Hòstia, de cabell d'àngel. Que tens la gràcia al cul? No, vull dir que no fas gràcia, home. Està, hem estirat el rotllo. No es pots fer gràcia, tu. Bueno, i què? Com tenim el ramat? Hem comptat totes les ovelles, alguna de desgarriada, Espero que no. Només he vingut a fer unes confirmacions. Ah, carai. Bueno, i així avui heu vingut a fer un bolo aquí a la parròquia del Carme? Ahà. Sí, aquest el coneixem, mossèn Medina Cantalejo. Hòstia, es fot el sol i sombra com si fos aigua de la xeta. Què dius ara? No, vull dir que aquest home només veu aigua de la xeta, perquè es veu que té una llaga d'estómac. I, hosti, si veu qualsevol altra cosa li agafa una cremor. No en sabia res, tot. No, ell tampoc. No, però bé, avui deu estar molt content, home. Amb la visita del senyor bisbe avui deu haver penjat el cartell d'esgotades les localitats. Tot el pescau vendido. Ja ens agradaria, ja. Però cada cop hi ha menys fidels. Ai, es va perdent la fe. I encara sort de la gent gran. Ja. I per què no feu un pla renove? Sí, home, retireu ja tota aquesta colla de mòmies que teniu a sou i, hosti, no sé, feu un incentiu per les altes noves a la parròquia, els hi regaleu com se diu això? Una PlayStation. Ai, fill meu, que tu estàs molt de conya i jo no gaire. Mossèn, fill meu no, Fill meu no, que jo ja en vaig tenir un de pare i us ben asseguro que en vaig tenir ben bé prou. Quart manament. Recorda el quart manament. És tu que ho saps tot. No veus la tele, tu, per Setmana Santa, no? Moisès, les taules, els manaments, tot això no... Clar, Moisès, vaya putada, pobre home, li podien haver escrit els manaments en un paper, home. Que el paper no existia, burro. Bueno, doncs amb un papirus, hòstia, en canvi fer-lo baixar de dalt del Sinaí, carregat a peu de braços amb aquelles pedres, home, per favor. Com a deretges. Com? Res, deixa-ho córrer. Bé, senyor bisbe, jo és que no estic molt posat en el tema. Quin és el quart manament? Honraràs pare i mare. Ah, sí, clar. Home, i la mare sí, la mare tu la coneixies i era una santa. Ara el pare veia un mal parit. Ei, prou. Si segueixes així et condemnaràs al foc etern. No amenaceu, No amenaceu, senyor bisbe, perquè si no jo també parlaré clar, perquè al final ens hi trobarem tots plegats a l'infern. Tu també. Si no, qui et posarà els cubates a tu? Perquè, perdoni, però vostè és molt alçacoll i molt tuf de ciri cremat, però alguns teniu un currículum que Déu-n'hi-do. Què insinues? No insinuo, afirmo. Afirmo que heu fet moltes vegades més mal que una pedregada a punt de collir la fruita. Ja veig que m'he equivocat de lloc. No us heu equivocat de lloc. L'únic que heu vingut a parar al vostre purgatori. Què m'ha de retreure un descregut com tu? Oi? Voleu que us faci la llista? Comença. Ja, les croades, la Santa Inquisició, la crema de bruixes, el càstig als heretges, Els jueus, els càtars, els negrets de l'Àfrica. Toma. Això, bueno, el que jo deia, home, tot això són heretges, és que tens un dia avui que... Bueno, i què me'n dieu del descobriment d'Amèrica? Allà plaus i veu abonar. Però penses que difondre la paraula de Déu entre els indígenes és una feina senzilla? Eren salvatges. Els pederastes són casos comptats.
I ja han estat expulsats. I s'ha demanat perdó. Perdó, mira, això sí que m'encén la sang. Hòstia, la panacea del perdó. És a dir, jo te la clavo fins al fons, però com que després et demano perdó, hòstia, no fos cas que volguessis revenja. Home, va, us hauria de fer vergonya. Allà cadascú amb la seva consciència. Mira, jo la tinc ben tranquil·la. Ara bé, si alguns no controlen l'impuls del desig... Però que no veieu que això del síndrome d'abstinència és anar contra natura? Vot de castedat. Es diu vot de castedat. Molt bé, vot de castedat. Ja està, estàs content? Ja ho arreglarem ràpid. Bon vi que així. Aquí teniu. Què és això? El telèfon i l'adreça d'una professional. Discreció garantitzada, La Càntaros. Oh yeah. Truqueu-hi de seguida, que té molta cua. Només fa hores convingudes. Bé, i tranquil, és molt discreta, no fa preguntes, només foll. Vull dir que, vaja, que és molt treballadora. I per què m'ho dones? Per què? Perquè no tingueu temptacions de grapejar la canalla. Prou! No tinc per què aguantar això. Me'n vaig. Això, aneu. I flagel·leu-vos fort, Piqueu fort fins que surti sang. Què se't deu? 10 euros. Vols dir que no és molt car? Us diré la veritat, normalment cobraria 3 euros, però mentre us dediqueu a subvencionar teles i ràdios fatxes en lloc d'ajudar els pobres, aquí se us cobrarà l'impost revolucionari. I d'on ho has tret, això? Però si ho deia ahir al diari, que us heu gastat més calés amb la Trece i amb la Cope que no pas amb Càritas. I quin mal hi ha en posar-se al dia? Posar-se al dia? Vosaltres? Modernitzar-vos? Però si sou més rancis que una penca de cansalada que fa 3 anys que tinc penjada al rebost. El que jo dic és que vivim l'era del màrqueting. Vaja, que si no feu publicitat, se us en va el xiringuito en l'aire. Home, jo no ho diria així. Ah, no? I com en diríeu? Sectarisme? Fanatisme? Les coses canviaran. El Sant Pare d'ara té unes idees molt diferents. Parla de fer vot de pobresa. Va, durarà 4 dies. No té per què, si Déu li dona salut. No, si jo no parlo de Déu. Jo no tinc cap problema amb Déu. Jo ho dic dels homes, de la colla de buitres que té allà al Vaticà i que qualsevol dia li faran la pell. Això que dius és molt gros. Però que no heu vist, com es diu la pel·li? El Padrino. La tercera part. Tercera part. Bé, me'n vaig perquè ja veig que aquí no faré pas nous feligresos. Quedeu amb Déu. Ja ens hi quedarem ja amb Déu, però amb el nostre Déu, que és molt enrotllat. Ens deixa fumar, beure i fer d'altres coses. Popescu? Doncs almenys, quedeu en pau. No patiu, ens donarem la pau, ens farem petons i abraçades i el que calgui. Hòstia, quina colla, tu. Per cert, què en penses fer de l'impost revolucionari? Ho donaràs a Càritas? La duda ofende. Claro. Cree el ladrón que todos son de su misma condición. Per cert, t'ho he explicat mai que el meu pare em va internar 3 anys al seminari? La mare que el va matar. Ara entenc moltes coses d'aquest teu caràcter. No m'ho he pogut mai treure de sobre. Això m'ha deixat un... No, ja. En fi, què? Mira, farem una cosa. El deixarem tancat aquí a la nevera fins demà. Si supera la prova del fred, collons, ja te'l compraré. Estàs bé, porta el rellotge aquí. Va. Deixa estar! Cadell, porta el rellotge!